Ara que has anat a buscar... Ai, Xavier, que has anat a buscar a l'escola, a la Cristina, i què diu? Eh? Què t'ha dit? No, doncs vés-li a demanar a la Dolors. Va, que ets el missatger, Xavier? Demana-li la Dolors? No, pues no. 2 tubs de cola. A veure aquests nens, com treballen. I quins arbres de tardor tan macos que quedaran, eh? Que sí, Marc, que quedarà molt maco? És perquè ens durem a casa. Sí, però ja sabeu que quan fem treballs de plàstica ens ho emportarem a la carpeta gran al final de curs. Quan acabem P4 ens emportarem tots els treballs junts. Ara el guardarem a la carpeta quan acabem, eh? A què? Eh? A què? Perquè no ens els emportem a casa els treballs que fem de plàstica. Avui? Els guardem a la carpeta. Avui? Els guardarem però no ens se l'emportem. Clar. Avui? Avui, Maria? Avui? Sí. Avui? Sí. No, avui ho guardarem a la carpeta. Tots? Ah. Però fins que no acabem P4 no se l'emportarem. Anda, i tu fas enganxes tot de boleta? Espera. Quedarà maquíssim. Dóna-t'hi amb ells que no en tenen, Xavier. La cola? Vale. Però... Sí, ells... És que s'ha de compartir. Deixa-li la cola a la Clara, Santa? Deixa-li a la Clara. Vinga, Clara, que avui pots començar a enganxar. Què? Bueno, és que ja ho sabeu que s'ha de compartir. El Marc fa trossos molt grossos, molt grossos. Bueno. Ui, no, hem de fer trossos petitons. Quedarà més bonic. Clar. També podeu fer amb boletes, si voleu. Molt bé. Què, Marc? On estan els teus trossets? Escolta, i si comparteixes la cola amb la Bet, que està esperant, mentre fas trossets? No posis aquesta cara, va. Comparteix-li amb la Bet. La poseu al mig i una estoneta cadascú. Ja la pots agafar, Bet, ja la pots agafar. Anda. Aquí sobre una taula? Tu no tens missatgers a la classe o què, Cristina?